Benvinguts a unes noves pinzellades literàries. Avui volem parlar de la brevetat, del poc temps que ens deixem que tenim, però que no és excusa per no llegir. Com sempre, descobrirem com fer-ho de la mà dels companys de Dòria Llibres. Núria Dòria, Rafa Brujo, com estem? Bon dia, bé. Molt bé. Molt contents. Torneu a ser essencials, per fi, després d'aquesta muntanya russa, ara sí, ara no. Ara sí, ara no, de justícia i bé, jo penso que sí, que hem d'estar oberts, que això va molt bé per compensar, doncs, jo què sé, doncs, entretenir-la amb el temps que tenim lliure, que el cap se'n vagi cap a una altra banda i deixi de pensar en coses dolentes i, en fi, il·lustrar-se, no? De fet, ens recomanem a nosaltres, cada cop que venim a fer aquestes pinzellades literàries, que la lectura ens ha salvat una mica, no?, en aquesta pandèmia. Farà gairebé un any que segur que molts de nosaltres vam retrobar aquest plaer lector i avui volem que ningú tingui excuses. Això mateix. Sí, hem pensat que, esclar, molta gent et diu és que jo no tinc temps, és que això ui, tardaré 1000 anys en acabar-m'ho i tal. No, no hi ha excusa. En la brevetat a vegades també hi ha com diria, Home, hi ha moltes coses, suposo que hi ha moltes coses, però la reflexió, la intensitat, no? La intensitat, exacte. I és molt més difícil, i em fa l'efecte d'escriure un llibre de 100 pàgines que de 1.200, I bé, això, la brevetat. Amb lo simple és lo difícil. Clar, lo breu és lo difícil, exacte, no? Lo simple és lo difícil. Però ja sabem què diuen. Com deien quan els nens de la classe, aquest llibre quantes pàgines té? I ja estan espantats, però aquests tenen poques pàgines. El pitjor és que els adults també ho preguntem a vegades, no? Quantes pàgines té i potser renunciem a coses per això, però aquí tenim opcions. Hem fet una selecció, sí. Mira, començaria per aquí, per aquesta col·lecció que ha estrenat Viena fa poc temps, que n'hi diuen Petits plaers, precisament. Home, hi ha trampa als ulls, Núria? Sí, les edicions són precioses, però a més el que ha fet Viena és escollir llibres molt breus, literatura, novel·les molt breus, però d'autors clàssics. Què passa? Que s'estan venent superbé, perquè això, doncs bé, amb una sentadeta ja ho tens llegit. Et queda un bon gust de boca i què fas? Deixes aquest i n'agafes un altre. I t'enganxes. I a seguir. I clar, tot això que va crear tendències, perquè aquesta col·lecció del CCCB es diu Preus. I són petits assaigs i que tenen un qualitat-preu, això val 8 euros, tota la col·lecció. O sigui que d'assaigs, de política, de filosofia, d'encarar la vida, d'aquests temes parlen del CCB. Però també... I moltes vegades bilingües, Exacte, bilingües. Però veus, també després ens podem trobar en aquestes edicions de la Chimananda, on aquí reprodueix el seu manifest sobre el feminisme. A més ens deixen pensar una mica, Exacte. Ens inciten a fer-ho, que ja toca. Clar, però també tenim poesia, a un preu molt baix, o assaig, Billy Bragg. Per tant, ens podem queixar ja... O tens coses com aquestes, en defensa dels ociosos. Això és un llibret de l'Stevenson de 60 pàgines que diu que no cal estar amb el treball allò al 100%, que la vida és molt més que això. La vida és beure, menjar, mirar els núvols, quina forma tenen, ser una mica ociós. És un llibre de l'Stevenson que és un clàssic i això no es té que perdre, perquè tal com va al pati, si treballem molt i vivim poc, ni farem una cosa ni l'altra. Una manera de viure és precisament aquesta, no? Llegir. Vosaltres heu notat que la gent continua mantenint aquesta passió per la lectura, perquè sí que és veritat que els primers mesos de pandèmia va haver-hi aquell boom. Això s'ha mantingut? Això s'ha mantingut i jo penso que fins i tot en un cert públic ha augmentat. O sigui, allò que va passar a l'inici, en segons quines persones, ha sigut més general. Han anat... molta gent ha anat descobrint que això és un entreteniment i és una manera de distreure's, de créixer, de saber-ne més. I aprendre moltíssim. Què tenies a les mans, Rafa? Tenia aquesta història que dius que si el capital et fa mandra, el pots llegir en manga. Són arrodonits, molt bé! No, no. Res pitjorant, Rafa.
Però escolta... Karl Marx. Clar, sembla una pel·lícula de superherois. Sí, Karl Marx, el Capital en manga. Després tens aquesta altra col·lecció de Fragmenta. Són els pecats capitals. Els 7 pecats Els capitals. 7 pecats capitals, que és una col·lecció també... Bueno, està creant tendència, hi ha moltes col·leccions petites de llibres d'estona, llibres que parlen de saber-ne coses... més, perquè aquí, per exemple, parlarà de la luxúria, però també parlarà de la luxúria en la literatura, no només en la vida. O no només el concepte religiós que potser hem abordat fins ara, no s'ha aplicat. Això mateix. Núria, Rafa, tenim ja un bon ventall de possibilitats. A més, aquí de llibres en trobarem molts més. Només hem fet una petita selecció, un petit tastet, que jo crec que segur que uns adeptes que hem guanyat de literatura breu. Moltíssimes gràcies, com sempre. Igualment. Sobretot salut i molta lectura, que és el que volem potenciar en aquestes pinzellades literàries. Ens trobem el mes que ve.